Extrem és una jove companyia mallorquina que ha fet del teatre musical el seu exponent. Des del fenomen Mamma Mia a Notre Dame de París, passant per Chicago o Cabaret, aquest és el tast que ens suggereixen el seu espectacle. Tot una experiència que podreu gaudir a la seva gira estival 2009. Que tothom llevi la pols a les sabates de ball i que comenci l'espectacle. Good morning, Baltimore. Every day's like an open door. Every night you stand to see. Every sound like Com canta Tracy Turnblad, la protagonista de Hairspray, cada nit és com una fantasia i cada so és com una sinfonia. I precisament això és el que ens proposa la companyia Blue Extrem, la feina, la dedicació i la bona traça d'un grup de joves que han fet del seu somni aquest Vive el Musical. Muchos ensayos, corregir las cosas muy, muy pequeñas que son de lo que cambia un show de amateur a más profesional. Que en el principio comences un paquet selles y has de mirar de organizar todas esas cosas bé. També perquè han de quadrar assajos musicals, assajos de coreografia, assajos de vestuari. El fantasma de l'òpera, Mamma Mia, Hoy no me puedo levantar i així, fins a 12 musicals condensats en un, és la proposta que podrem veure en la gira que faran aquest estiu arreu de l'illa. Cada musical és una història i cada història està plena d'uns personatges amb uns sentiments que són doncs, des del drama, a l'amor, els gelos, il·lusió, somnis. Quan ensenyem, el que fem és coi dinamisme amb aquest canvi i és sistemàtic. Jo me poso un vestuari i pum, soc una esmeralda. Ara toca aquesta cançó, toca aquest musical, vale, m'he de vestir d'aquesta forma i he d'actuar d'aquesta forma. Si una secció no t'agrada, és igual. Ja en ve després una que t'agrada més. Quan tu fas una obra monotemàtica, doncs pots tenir mitja hora abans de que comenci l'obra, però ja te vas mentalitzant i ja te vas ficant en el paper. Però aquí, com aquell que diu, no té temps. Tens 2 minuts per ficar-te dins el paper. Quan estem en els camerinos, per exemple, i ens hem de fer un canvi ràpid, que som 3 o 4 persones que ens ajuden amb un pas de camiseta, l'altre amb un pas de calçons. Lo primero que me encantó fue ver al chico que hace de la mamá en Hairspray el día que se puso los tacones, porque ensayando lo hacía con las zapatillas normales, le montamos mucha coreografía, se puso los tacones y era casi imposible. Enmig d'un número vaig caure. La gent se pensava que m'havia equivocat i de tant que res vaig tenir que ballar amb el cap per avall perquè me moria de riar. Algun moment que dius que estàs totalment vestit per sortir la cançó i te dones compte que aquesta cançó que va després. Per mi el musical és la màgia de la vida, la màgia de la vida feta espectacle. Diversió i poder plasmar totes les locures que tens en la cabeza en un escenari con gente que també tenen su punto de locura. Tant a Mallorca he aconseguit això i veure si us equipar a tothom, pues, un de satisfacció. És com estar metido en una lavadora con pelucas y vestuario, y voces aquí, y luces, y sales diciendo, Dios mío, ¿qué ha sido esto? ¡Qué bueno!